ens convida a sentir com sona un fragment de la història valenciana, però narrada en japonès. これは神のご光栄を受けたアラゴン王、マリョルカ王、バレンシア王、バルセロナ伯、ウルジュ伯、モンペリエ伯であるジャウメ一世が生涯に行った業績を記された勲功録の序章である。 Així sona la versió japonesa del més que famós llibre del Fez, la crònica de Jaume I, l'obra que recull la vida i miracles del nostre rei fundacional i que ara ha estat traduïda a l'idioma nipó. Una traducció i una edició en la qual han participat els nostres convidats d'avui, els professors Vicent Martínez i Vicent Baidal. Benvinguts a Encontres. I moltes gràcies, en especial al senyor Martínez, per complir la paraula que va donar la setmana passada i vindre així ara a parlar d'una edició del llibre del Fez al japonès. Això com és possible? La veritat és que la paraula, vaja, quan un dona la paraula l'ha de complir. I en aquest cas, més parlant del deute cavallerès, és un deute cavallerès més parlant del rei Jaume, no? I la veritat, en honor a la veritat, la meva participació en aquest llibre ha estat només com a director del projecte Ibitra. La veritat és que els que més pes han tingut en aquesta obra és el doctor Akio Ozaki, de la Universitat de Kyoto, el traductor, historiador, i també Vicent Baidal, que sí, tenim la sort que ens acompanya, que també ha assessorat el doctor Ozaki, el qual no ha pogut vindre perquè ens separen, crec que són 14.000 quilòmetres, i la veritat, les seves obligacions allà no li hem fet possible. L'ha retingut. Clar, vindre aquí. Però la veritat és estem molt contents d'això. Però aquesta és la quarta edició, traducció del llibre del Fez, no? Sí, és la quarta vegada que es tradueix a una altra llengua, sí, això és. Perquè es va traduir primer al llatí, en el segle XIV, llengua internacional en aquell moment, i després n'ha hagudes de traduccions a l'anglès, en el segle XIX, una magnífica traducció en una edició no menys bona, al contrari, feta per Forster i a més un pròleg de Pasqual de Gallancos. Estem parlant de pesos pesats de la cultura hispànica i britànica. A l'anglès, dic, també ha estat traduïda al castellà, actualment. L'any 2000 la va traduir la professora catedràtica a la UNED, Júlia Butinyà, al castellà, també al si del nostre projecte, i després publicat en l'editorial Gredos en la col·lecció Clàssicos Universales, que és significatiu. I ara com ara, aquesta magnífica traducció també al japonès. I abans en va haver una al francès, primer de la part de la conquesta de Mallorca i després ja general també. També una magnífica traducció. La veritat és que el rei Jaume ja estan parlant les llengües del món. I afegiria també que en el segle XIV també va haver una traducció a l'aragonès per Juan Fernández d'Heredia i actualment es preparen un parell més, al portuguès i a l'italià. O sigui que hi ha encara un interès molt viu i pràcticament quasi totes les llengües de cultura ja van a comptar amb una traducció. Faltaria l'alemany, pot ser? Jo m'havia deixat la de l'aragonès perquè en aquell moment del segle XIV era llengua també de la corona d'Aragó i per al rei Jaume era com la seua. Precisament la del portuguès feta a Brasil, acaba d'eixir fa cosa de... no arriba un mes, publicada, dins l'àmbit del grup d'investigació de la Universidad Federal do Espíritu Santo i dins traduïda, dirigida, coordinada pel professor Silveira da Costa, Ricardo, i que molt pront la tindrem disponible també en format digital, de fet ja estem processant-la al respecte en el web del projecte Ibitra mateix, també. Ho dic perquè, encara que són llengües convergents, però el portuguès de Brasil i el portuguès de Portugal no s'entenen massa bé. Vol dir que en ocasions necessiten actualitzar-lo. Però estava pensant que caldria també dialectalitzar-lo en el sentit de portuguès peninsular, no? Sí, el que passa que... Per dir el seu interès, naturalment. Sí, però tant el que és el portuguès brasiler com el portuguès peninsular, exacte, en l'àmbit
tenen un estàndard fixat molt divers, sí, molt ric, però també unitari. És quasi com l'estàndard del castellà i l'estàndard de la llengua espanyola pan-hispànica o pan-hispanoamericana. No, sí, per això parlava de llengua convergent, però que en les seues diferències. És tot un model. Clar, per això. Perquè el més curiós és el fet de que el llibre dels fets és un llibre de cavalleria, en uns criteris d'honor que li semblen, i no al criteri cavalleresc i d'honor japonès. Clar, perquè en principi els japonesos, dins de l'honor, tenen el sentit de la vida, perquè uno pot aplicar les normes d'honor fins i tot contra una mateixa, cosa impensable perquè el pitjor dels casos es feien frares. Vol dir que n'hi ha algunes qüestions que no faig este preàmbul per arribar a dir que no sé si els criteris cavallerescs nostres, en el sentit de la corona d'Aragó mitjevals, s'entenen en el món japonès, o n'hi ha que explicar-lo? No, és prou diferent, perquè durant un temps hi ha hagut un corrent historiogràfic que pensava que sí que hi havia una semblança molt forta entre el que s'ha dit feudalisme japonès i el feudalisme europeu. Però darrerament els darrers estudis han vist que només és una semblança aparent. És a dir, hi ha un moment, en el segle XII, segle XI, que al Japó i a Europa una societat guerrera de cavallers s'imposa sobre la resta de la societat, i això sí que és molt paregut. I a més és molt interessant i molt curiós que siga en dos llocs tan llunyans en un moment, el mateix moment, cosa que no passa a la resta del món. Però diguem-ne que les semblances s'acaben ahir, perquè el canvi feudal és molt més, implica molts canvis socials que allí no passen. I pel que fa al cas concret de l'honor que comentaves, allí té molta més importància. És a dir, a Kiyosaki li sobtava que a la crònica de Jaume I es parla molt dels diners, del guany que s'obtendrà en les campanyes contra els musulmans. En canvi, allí al Japó això seria impensable, això són coses que no es toquen. És molt més important l'honor, la destrea, el valor cavaller. Perdona, però sí n'hi ha algunes coses molt semblants. Per exemple, el món cavalleresc és la porta falsa que té el poble pla, el poble que no té de naixença noblesa, per entrar en la noblesa. Perquè uno o és conde, o és duque, o té la sang blau, això està claríssim. Però i el resta de la gent tenia una porta oberta. Els tornejos, o demostrar la seva cavallerositat, que era una forma d'accedir. Vull dir, perquè això sí que és semblant. Però de tota manera, ara tornem sobre aquest tema, que és un tema interessant, perquè anem ara amb un nou fragment de la crònica de la veu de nostra lectora Kaoru Fukui, professora de japonès del Centre d'Estudis Orientals de la Universitat d'Alacant, a la que agraïm la seva presència en encontres per a posar veu en japonès al nostre rei conqueridor. 翌日の黄昏時、ザヤンとアブルハマレクに使いを送り、バレンシアはすでに世の手に落ち、これ以上攻撃をする必要のないことをキリスト教徒に知らせるために、と現在はテンプル騎士団の者の上に王旗を掲げるよう命じた。彼らは進んでそうした。世は幕営と塔の間にある並木道まで駒を進め、王旗が塔の上に掲げられているのを見て下馬し、東に向き、神がくださった大きな恵みを思い、目に涙をいっぱいにして地面に接吻した。Clar, sona bé, sona bé. Pensa que li faria molt de goig al rei Jaume I. Segur, segur. Allà on siga... En fa a mi, que no soc ningú. Per cert, aquesta és la segona obra dels clàssics de la Corona d'Aragó traduïts al japonès, no? Sí. En va haver una en el 2007 i després amb una reimpressió en el 2008. Va ser la primera impressió, la primera edició més breu. Van veure que va tindre èxit, van fer una reimpressió del Tirant-lo Blanc, traduïda al japonès també. És un clàssic inqüestionable també d'honor cavalleresc, honor interessat, molt pragmàtic, però també d'algú que utilitza, com tu deies, com és el cas de Tirant-lo Blanc,
que del no-res pràcticament, fill del castellà del castell de Roca Salada, no? A la marca de Tirània, que amb la cavalleria, amb tornejos, aprenent l'art de la cavalleria, l'orde de la cavalleria, l'art primer, després hi ha l'orde de la cavalleria, fent tornejos guanya, diguem-ne, un estatus, que després haurà de validar com un estatus ja, diguem-ne, honorífic, a Rodes, a Sicília, i després ja en l'àmbit ja d'emperador, no ho és encara, no arribarà, però de governar, és a dir, la passió de les armes, per un costat, la mestressa en relacions diplomàtiques, Rodes, Sicília, i després ja el que és el governant, que també sap comandar exèrcits. I sí, va ser el tirant, en primer lloc. Això no vol dir que no hi hagi hagut, que n'hi ha hagut traduccions fragmentàries, també de poetes, etc. Però obres, diguem-ne, extenses, grans, també molt emblemàtiques. Molt emblemàtiques. Perquè, clar, en el que parlaven de la qüestió de l'honor, de certa semblança, perquè, clar, per a fer cavallers, els cavallers primer li llevaven la villania ficant l'espasa, sí, al cap, vull dir, als dos muscles i al cap, per a llevar-li tota la villania i que ja s'incorporara de ple dret a un món que era inaccessible per altra vegada. Però això també té algunes semblances, algunes, en el món japonès. És una pregunta. Bé, una miqueta també el problema que tenim en aquest sentit és que tenim una miqueta literaturitzat i mitificat el món medieval, el món cavalleresc. És a dir, sobretot en època de Jaume I, no hi havia tanta pompa en aquest sentit. És més el segle XV, quan hi ha molta més cavalleria que no en el moment de Jaume I. Pues el moment de Jaume I sí que és un món de cavallers, un món violent, un món de gent que constantment està lluitant, i tindre un cavall és importantíssim, un cavall i una armadura, que també costen molts diners, és molt important. I llavors, en aquest sentit, la comparança amb el Japó és el que deia abans, que allí també hi ha un moment en què una sèrie de gent que té cavall i armadura s'imposa sobre la resta de la gent. Però allí l'honor, com dia, és molt més important. També el valor en la guerra, així ho és, però entren altres factors, com per exemple tindre terres, ser fill d'un noble, del rei, si eres fill del rei, per exemple. Però és que els cavallers les donaven... Els cavallers primer estaven en tornejos i després anaven al combat. I del combat les donaven terres. Quan tornaven, li he donat totes les terres. I en fi, doncs vostè, i començava la, diguem-ne, carrera d'un cavaller, que sempre va unida, com apuntava el professor Martínez, va unida sempre també als diners i a les propietats. És que el càlcul del guany en aquesta vida sempre és important, no? Pot ser del guany crematístic, però també del guany honorífic. Però si va el crematístic i l'honorífic, pot ser els samurais també, moltes voltes el que feien no era cobrar tant en diners, com si amb una espècie de rendes que podia satisfer-los la vida, rendes però que per a nosaltres la moneda de canvi seria una altra per a ells, que era l'arròs. Així també. Que era l'arròs. El salari per a ells era sacs d'arròs, entre altres, no? I poder tindre una vida més o menys regalada fins que venia el moment suprem d'executar el servei al senyor fins a les últimes conseqüències. Mira l'Ausias, vol dir que tots li donen aquestes coses. Per cert, tenim coneixement de les reaccions del lector japonès d'aquest llibre? Tenim coneixement d'alguna reacció? De moment, segons ens informa Kiyosaki, i també han eixit ja algunes ressenyes, és una acollida molt bona. La veritat és que estan molt contents amb l'edició, en primer lloc perquè és una edició que explica molt les coses, hi ha molts mapes, fotografies, un text tan difícil, que és fins i tot difícil per a nosaltres en la llengua medieval, allí està arribant a entendre's, i de moment l'acollida és prou bona. Hi ha moltes peticions de molts centres universitaris, de biblioteques, o sigui que de moment les previsions són prou bones per a complir una primera edició. Jo crec que una de les coses que més xoca al japonès és l'existència de ciutats emmurallades, no? Sí, això, sobretot que hi haguera un altre tipus de muralles que les que hi ha allí. Allí, per exemple, tenen uns fossats molt grans, i així, en canvi, no. També així estan totes les ciutats emmurallades, precisament perquè és un lloc de frontera, de lluita entre cristians i els andalusins. Llavors, hi ha certs conceptes que al traductor li costaven d'entendre.
per exemple, termes militars o un manganell, que era un manganell. Tu així ho pots posar perquè busques el diccionari i posarà que és un fonèvol, una espècie de catapulta. Sí, sí, sí. Però allí ells tenien molts problemes per a traduir. Llavors hi ha una sèrie de conceptes que, bueno, a la fi ho hem pogut fer, però amb molt de treball. Bueno, pues moltíssimes gràcies, senyor Martí i senyor Baidal, per haver estat així a contar-nos-ho, però per haver fet la empresa esta, un nou producte de l'Ivitra. Per cert que tinc que felicitar-lo. Gràcies, gràcies o rep, senzillament, com a transmissor, en aquest cas, com a director i primer transmissor... perquè ho dic des de la sinceritat, i això seria ja prou. Ja ho sé, estem entre cavallers. Clar, però dic Estem entre cavallers. Però rebre-lo bé perquè ho dic des de la sinceritat. Estic molt pagat d'aquesta feina, precisament perquè crec que la setmana passada acabàvem dient que era feina de tots, i això és important, i que fem amb Ivitra, i a més així ho demostra en aquest cas del rei Jaume I en japonès, és una mata de jonc, és unir esforços. Ja veieu, un investigador valencià que és investigador a Barcelona, a la institució Milé Fontanals, un professor a la Universitat de Kyoto japonès, que a més és entès en la història europea, dins un projecte liderat per valencians, és un projecte pensat per a les classes valencians, però no només per a les classes valencians, i ara mateix amb un programa de la televisió valenciana, a més també amb una rapsoda que ens ha il·lustrat com sonaria el rei Jaume I en la traducció que ha fet el doctor Kiyosaki amb l'assessorament de Baidal, com és la rapsoda Kaoru Fukui. Crec que, en definitiva, la gràcia d'aquest món, com crec que va fer en el seu moment el rei Jaume, i l'existència de la nostra corona d'Aragó arreu, va ser unir els esforços.